meus amics, amigues i gent del futbol de Muro en general. Gràcies per compartir amb tots nosaltres aquest dia especial. És la posada de llarg del club amb la presentació de la temporada 2009-2010. En primer lloc, volem agrair a tots els nostres patrocinadors, col·laboradors i a l'Ajuntament de Muro tot l'esforç que segueixen fent, ja que en temps com el que corren tot ajuda és poca. També volem agrair l'esforç i dedicació de tots els pares, mares i qualque predina, i a tots els soldats i a ells mateixos, jugadors de les diferents categories, dels més petits a els més grans, tots tenen igual de valor. De veres que sense ells res d'això podríem fer. I ara anem al que hem vengut, que és a fer presentar les diferents categories del nostre país. Un migcampista amb una esquerra d'or. Josep Sobret Capó, lateral dret amb vista i intel·ligència. Valentí Sebastián Pitigori, el davanter més temible de la Lliga. Joan Miquel... Vagi demà. Aquest bon equip està compost per Jaume Socias Parelló, mig centre, que juga tant per la dreta com per l'esquerra. Alça la mà, Jaume. Ja són molts. Començarem pel primer. Biel Capó Carbonell. Una actitud, voluntat i millor de caràcter per un gran defensor. Joan Moraga Roca, un jugador amb una esquerra. Josep Emanuel Amorós, intel·ligent, fi i molta visió per ficar passes de gol. Toni Canyelles Pasqual, col·locació, tranquil·litat per un gran porter. L'home de gel, torna amb més poders. Rafael d'Enrell Esteve, un que sempre té la riada a la boca i l'alegria del camp. Joan tot l'època, un altre nom, també és porter. I té una bona esquerra. Són sempre nostres perquè se m'agrada com m'agradaria jugar. No hem vingut a xerrar de l'escola, sinó de futbol i d'esbò, que és el que faran ells, en tot altres els infantils del Morense. Prou de trepitjar, Cristian.
definitiva, molt bon jugador. El segueix en Miquel Romà Ramis. Tranquil·litat i definició per un jugador complet. Jordi... Escalent de Morense. El punt ja peguin al camp d'altres Torneu. El Morellans que duia paquete. Una esquerra amb molta qualitat i molta finura. Sullivan Borou, valent, fort, contundent, un mal so per davanters contraris. Joan Barceló, el Zamora, un jugador que millora de cada vegada més i esperem que no s'aturi de millorar. El seu germà Biel Barceló, el Zamora, ara un jugador que vol seguir les passes del seu germà. Els juvenils del Morell. Un fort aplaudiment. El primer de tots, Jaume Ladera Riera. Al més menut, després de aquí, el millor porter de la categoria. El Castellà del Morense. Namador Font Molines, el central de l'equip i el nostre rebatedor de tornes. Un tall de pots. Joan Socias Perlló, un jugador polivalent. Pot jugar en qualsevol lloc de la defensa. Tercera regional, poden anar sortint. Pensa que no pot tornar bé, ja sabes. Ja te tenc. En primer lloc, una altra defensa contundent i un líder de l'equip, Joan Parelló. Un lateral de gran recorregut, ràpid i amb qualitat. Toni Cela, nou fitxatge vingut des de Solivall, de la Pobla, ben a prop. Gran central amb molt de futur. Pau Planera. Puja dels juvenils, un seguro pel centre del camp, Jaume Gomes. Un altre fitxatge complet, ja que aquesta temporada l'equip té una situació de preferent. Yeah.